on llueixi una sèrie calent sobre un mar blau. Sentiràs aquest foc de tenebres i foc, sentiràs que el vent et fa volar i podràs travessar els paranys de l'amor. Només saps que tu ets un àngel caigut a l'infern. Obriràs la foscor amb l'espasa de ser. Davant teu sorgiran mil secrets. Quan ells et veuran ja sabran de tu vens, tens marcat el senyal a la pell. Llavors trepitjaràs els camins desitjats, ells et duran a la porta del mar i podràs travessar els paranys de la mort. Només saps que tu ets un àngel caigut a l'infern. Benvinguts al circuit de Barcelona-Catalunya. Ara és l'hora. Visca Catalunya. Escolteu-me. Estem batent una sèrie de rècord Guinness. Primer, mai a la graella de sortida d'una carrera hi havia hagut 5.000 motos com sou ara aquí. Quan ara engegueu per marxar, mai enlloc del món s'havien engegat 5.000 minuts al mateix moment. 5.000 motors al mateix moment. Com sabeu, vivim uns temps especials, únics per al futur dels catalans. Tots som necessaris per aconseguir sumar i guanyar la independència. Els motoristes també. Catalunya ens necessita. Avui és un dia reivindicatiu, històric, que mai oblidarem. Tengo la piel de gallina, pero no es de frío, es porque vosotros me ponéis la piel de gallina. Estoy emocionado porque tenemos una fuerza increíble y le vamos a decir al señor Rajoy que coja una moto para saber lo que es de verdad la libertad. Estoy seguro que la independencia va sobre ruedas, porque nosotros vamos a llevar a Cataluña a la independencia, se pongan como se pongan. Nosotros tenemos la fuerza y la voluntad. Parlem com parlem, vinguem d'on vinguem. Estimem Cataluña y Cataluña es la que nos da la fuerza para hacer que seamos un Estado independiente, un Estado libre, que podamos sentir la libertad aunque no vayamos en moto. Os juro que... Hostia, estoy muy emocionado, ¿eh? ¡Visca Catalunya, lliure! Evidentment, és un dia brutal. La imatge que normalment es té des d'aquí dalt no és aquesta. Per desgràcia, en els circuits hi ha poca estelada. I jo des de la meva petita aportació, el que vaig decidir l'11 de setembre del 2013 és dissenyar un casc amb l'estelada que porto per tots els circuits de Catalunya i tots els de fora de Catalunya. Tenim el que no té cap altre país, els 3 campions del món de MotoGP, en Marc Márquez, el Pol Espargaró i el Maverick Viñales. Tots són catalans. I catalans són altres pilots de velocitat tan punters d'ara i sempre, com l'Àlex Cribiller, en Carles Checa, en Cito Pons, en Sete Gibernau, en Jaume Garriga i ara en Dani Pedrosa, l'Àlex Espargaró, el Toni Elias, l'Àlex Márquez, l'Àlex Rix i el Tito Rabat. I tants d'altres en el Dakar. Tenim també els millors com el Marc Coma, el Nani Roma, que encara du 2 rodes més, és dels nostres, o l'Alaia Sanz. Podríem seguir amb l'Enduro, amb l'Ivan Cervantes, i en trial, les velles glòries, com jo mateix, i el Marc Colomer, i ara amb el pluricampió Toni Bou, l'Adam Braga o l'Albert Bastant. No serem nosaltres
i parlem per la seva boca. No direm això en el seu nom. Però si us estranya que cap d'ells estigui aquí amb vosaltres donant-vos suport, sí podríem dir que sabem que molts d'ells voldrien poder lluir per tot el món que són catalans i passejar lliurement la seva bandera, la nostra senyera. M'ha demanat que us expliqui que tant la Muriel Casals com la Carme Forcadell estava previst que vinguessin avui aquí i us parlessin. Però us hem de dir que l'acte d'avui a la plaça Catalunya és un acte d'una importància capital pel futur del nostre país. I elles necessitaven dedicar-hi tota la seva concentració i tot el seu esforç. I nosaltres des de la Motorada ho hem entès i m'han demanat que en nom d'elles, el Parlament que elles havien de dir, us el transmeti jo. No tingueu cap dubte que l'acte de la plaça Catalunya on finalitzarà aquesta gran marxa de motos serà un èxit i vosaltres sereu una de les millors imatges d'aquesta jornada. Gràcies, Motorada, per la independència, per continuar sumant. Gràcies per afirmar amb nosaltres que ara és l'hora de guanyar. Muriel Casals i Carme Forcadell. Visca! Vull donar les gràcies, com a part que hem sigut de la Motorada per la Independència, vull donar les gràcies al Circuit de Catalunya per lo bé que ens han tractat. No és que siguin uns bons professionals, que és que són excel·lents. Són millors persones. Ens han tractat com reis. Hem fet aquí una bandera que posa felicitats campions perquè ens sap molt de greu que tots els pilots catalans que ho són de veritat, que ho porten al cor, que saben en el moment en què estem tinguin que estar callats per contracte. No ho direm, no ho dic en boca d'ells, és un pensament meu i és això. Per això des de la Motorada els hi hem fet aquesta pancarta que posa felicitats campions i esperem que en molt breument soni l'himne de Catalunya a tots els circuits del món. Som una potència mundial, no només el motociclisme. Farem sentir a la plaça Catalunya que ara anem cap allà, anem a lliurar el país, som de cavalleria muntada, endavant! Feu-vos la mà!
fugit l'esperit que ha fet les maletes i ha marxat amb presses. M'han dit que rient t'has quedat, que ja no xiules i comptes les gotes de la pluja. A molts llocs has anat, en tots has tornat i sols has deixat una nota a la porta, un rellotge que no marca pas les hores i un piano que està plorant a soles. Sortir del camí, creuar el mar, viatjar de país en país. T'han vist sortir del camí, creuar el mar, viatjar de país en país. T'he somiat a l'ombra d'un bar, boca devorant el desordre provocant i a les fosques desapareixent. Enfilat a l'ull d'una agulla, la terra es belluga i l'abisme et sedueix i al final una dama aplaudeix. T'han vist sortir del camí, creuar el mar, viatjar de país en país. T'han vist sortir del camí, creuar el mar, viatjar de país en país. Has tornat, a molts llocs has anat, de tots has tornat, a molts llocs has anat, de tots has tornat, a molts llocs has anat, de tots has tornat.